Molt bones, el meu nom és Seriogen, m'agradaria fer-vos un efecte de màgia, que és el següent. I és que hi havia una sèrie de persones, les quals, una d'elles, va decidir sortir a passejar. L'altra va decidir quedar-se a casa. L'altra va decidir anar a comprar. L'altra va decidir també quedar-se a casa. Aquesta altra va decidir anar al cinema. Aquesta va decidir quedar-se a casa. Aquesta va decidir anar al museu. I per últim, aquesta va decidir quedar-se a casa. Aquí tenim l'intrús, que és el Covid-19, conegut també com a coronavirus. Suposo que a hores d'ara ja tothom el deu conèixer. Jo us vull explicar una mica diferent, utilitzant la màgia, què passa amb aquest Covid-19. I és que les persones que han decidit no quedar-se a casa i sortir, per temes diferents, si arrossen d'alguna manera amb algú que tingui Covid-19, amb algú que tingui coronavirus, aquestes persones es contagiarien d'aquest Covid-19. Però clar, deveu pensar, i què passa? Què passa amb les persones que han decidit quedar-se a casa? Si et quedes a casa, no ha de per què passar res. Però si decideixes sortir, si aquesta persona decideix sortir a passejar o a prendre l'aire, el que passa és que si té alguna mena de contacte amb algú que tingui el Covid-19, amb algú que tingui aquest coronavirus, no? Aquesta persona automàticament passaria a tindre el Covid-19. Aquesta altra persona també decideix sortir, però aquesta vol sortir per anar a comprar. Però aquesta persona arrossa amb alguna altra persona que també tingui Covid-19. Per tant, aquesta persona tindria el Covid-19, el coronavirus. Aquí ve una de les últimes persones, és que aquesta, a part de sortir de casa, decideix agafar el metro i es creu amb la persona que ha anat al museu. Es creuen, aquesta agafa el metro, aquesta també, i una altra persona que també té coronavirus agafa també el metro. De tal manera que aquesta persona es despista completament i aquesta persona passa a agafar el Covid-19. Per últim, l'última persona. Aquesta última persona està davant d'un parc i decideix sortir a passejar. El que no sap que en aquell parc hi ha dues persones que tenen Covid-19. I si hi ha dues persones que tenen Covid-19, si et despistes, el que passa és que et contagies de Covid-19. Per tant, quedeu-vos a casa.